qui decidia sobre els espais de culte, si els ajuntaments o la Generalitat. I encara està, I encara està. Estem allà mateix. Està per allà. Però l'eina hi és. El nou govern va dir que volia, quan va començar el nou govern l'any 2010, va dir que la reformaria per aquest tema i amb els canvis de legislatura i això no s'ha tocat res. Està parat. Us sembla si encetem el segon bloc? Sí? I si no ens mengem el tercer, no les preguntes. Sí, perquè això, ara donarem voltes allà mateix, pel que veig. Bueno, si no, intentem respondre una mica les preguntes d'aquest segon bloc i si no, obrim torn de diàleg, però en definitiva penso que el tercer punt també és interessant que no sigui d'aquí cap allà, sinó que és interessant que sigui un diàleg en definitiva. Però jo del segon punt, ells tenen el... No. En el segon bloc una mica les preguntes ens han populat sobre un tema de valors i educació, per tant com una educació laica afecta o és capaç de canviar o modificar determinades dinàmiques d'una societat concreta, en aquest cas la nostra, i per tant doncs, com la religió com havia de viure aquest fet, si havia d'intervenir més o menys, una volta al voltant de sobretot el tema dels valors i l'educació en aquest cas. Seguim el mateix ordre, Mireia? És que jo tinc molt poca cosa a dir, perquè primer vull escoltar els altres dos ponents, però sí que és cert que ara últimament vam anar a la presentació amb en Jordi Llisferri, que vam coincidir, del Departament de la Direcció d'Afers Religiosos de la Generalitat. M'has pres el que volia dir. Hi ha un consell assessor de 10 o 12 savis, no sé, uns quants savis, de diferents confessions religioses, sociòlegs, filòsofs, que presideix el doctor Francesc Torralba. I un dels punts que va sortir és que tots, en aquesta societat, ens hem tornat bastant analfabets de les religions en plural. És a dir, i fins i tot de la religió més majoritària, que és la catòlica, i que tots venim d'una base cristiana, perquè si no, no celebraríem el Nadal com se celebra, encara que hi hagi gent agnòstica i atea, però celebra el Nadal. La gent, és a dir, estem pujant generacions de gent, vosaltres joves, jo també m'ho considero encara, molt analfabets en el fet religiós, en icones, i ja us dic, ja no parlo només del catolicisme, sinó bé, què sabem de l'islam, què sabem del judaïsme, què sabem del budisme, és que què sabem? No ens han fet una assignatura de cultura de les religions, i qui l'ha fet ha tingut molta sort, però l'ha fet de passada, i potser un any i ja, com aquell qui diu, si no tens un amic jueu que t'explica els seus rituals i la seva tradició, doncs no tindràs aquesta riquesa cultural. Si no tens un amic musulmà amb qui compartir potser amb ell el ramadà o la festa del sacrifici del xai, doncs tampoc no sabràs ben bé, perquè als telenotícies dediquem un minut i mig i molt de tant en tant. I les fonts d'informació, internet, sí, però la gent, jo crec que el fet religiós a nivell educatiu estem suspesos tots. Fins i tot la gent que ens hi podem dedicar mínimament, no ho considero, no en sabem què fa el veí que es confessa amb la fe d'una altra religió o de la nostra mateixa, no ho sabem. Esteu d'acord, companys? Sí, jo anava una mica per aquí. També volia fer com un cert salt generacional, és a dir, en els últims anys hem passat d'una generació on el tema religiós va ser un accés a una generació on ha sigut una absència. I això crec que no és bo. És a dir, evidentment l'accés no és bo, i molt menys quan l'accés està vinculat al tema polític, i això ha fet molt de mal a la mateixa religió, no ha sigut ni bo per la pròpia experiència religiosa ni per les institucions religioses, però evidentment el tema de la ignorància jo crec que ha sigut un salt erroni. I d'aquest àmbit hi ha una cosa que em preocupa especialment, que no és tant que la gent ho conegui, no ho conegui, que els que ens dediquem a aquest tema ens puguem guanyar la vida amb això, no ens hi puguem guanyar perquè interessi o no interessi. No em preocupa tant això, o perquè la gent cregui una cosa o una altra, sinó que aquesta ignorància obre l'espai, per exemple, a l'àmbit més sectari. El paral·lelisme el podria fer amb la política, és a dir, com més desconeixement hi ha del que és la política, del funcionament democràtic, del que representa la democràcia, d'on venim històricament en aquest país del que és la democràcia, més possibilitats hi ha que el populisme s'implanti.
com més ignorància hi ha d'aquests temes, més fàcil és que surti un doni 4 solucions fàcils i el votin, perquè clar, aquest ens ho arreglarà tot, i els que esteu en el món polític sabeu que les coses no s'arregla tot ràpid i fàcilment, cap de les 3 coses és possible. Bueno, doncs hi ha una sèrie de no dic de catecisme, però és a dir, una sèrie de coneixements i d'informació sobre el món religiós que si no te'l donen, ve un senyor, et ven 4 coses i vas i t'ho creus. O sigui, que la gent no cregui perquè el tema religiós són unes fantasies, unes imaginacions i unes coses que no responen a res, bueno, mira, qui cregui això doncs no puc contradir-lo. Ara, llavors que no em facin el tarot a la nit i la gent truqui, perquè clar, per mi és més surrealista creure que un senyor llegint l'horòscop et dirà què et passarà avui que no que Jesús va ressuscitar. O sigui, que Jesús va ressuscitar és una cosa que demana un grau de fe important creure-ho, però creure que un senyor al diari em pot dir què passarà avui jo crec que encara demana un grau superior de fe creure-ho, no? Per tant, aquest no coneixement de dir, bueno, doncs què són les tradicions religioses, per què hi ha religions, a què intenten respondre les religions, quin sentit ha donat la religió a molta gent al llarg de la seva vida, no conèixer això, parlo només de coneixement, dona peu a que després vingui un altre amb una pel·lícula i que la vengui fàcilment. I això crec que és el més preocupant d'aquest buit. Jo crec que sí, estic d'acord en el sentit de que una ignorància primitiva, no? Que ha sigut dintre d'aquest marc de secularització, de laïcisme que han intentat els països, han arribat a la conclusió de que l'educació és laica, l'educació és aconfessional, on aquí la realitat diu el contrari, diu que el 40, com has dit, el percentatge aquest de la concertada, el 40%. El 40% és concertada i el 25% són unes Llavors, escoles jo estic segur que la gent que ha estudiat en una escola concertada on últimament han anat amb aquests programes de cultura religiosa, jo conec moltes escoles concertades que han optat ben a la catequesi, ja sabem, perquè tenen dret, perquè per això són escoles concertades, mentrestant que l'escola privada o l'escola pública ha anat més, no té un rumb, no sap què fer, la ètica, després han canviat no sé, socials, coses socials i coses de valors laics o confessionals. Llavors, jo crec que és allà on fallem. Falla el sistema quan creu que des de l'educació laica tindríem gent més preparada, segurament, amb moltes ciències, molts coneixements, tindríem gent preparada. Però clar, falta aquest bagatge, que és el bagatge, els valors, com hem dit abans, no? Com s'ha dit aquí, aquest almenys històric, perquè clar, hi ha una realitat històrica del país que diu que hi ha una església a cada cantonada, que hi ha un convent, que jo visc en un barri que era convents a tot arreu, que és el Raval. Ningú sap que està ple de convents. Llavors, aquestes realitats històriques s'ha fet un esforç enorme perquè la gent ho ignori, mentre que era necessari que la gent continuï amb aquest coneixement, però sempre des del respecte a l'estat laic, confessional que estava planejant sistemes educatius diferents dels religiosos que hi havia abans. Estàvem d'acord que hem fet un canvi, però sense aquesta exclusió total que s'ha intentat, aquesta netja total que s'ha intentat fer amb la religió. I per això nosaltres, clar, les religions de nova presència sofrim també el mateix, sofrim amb aquest intent d'exclusió. L'altra cosa és que el fet de preguntar-nos si hauríem de fer només un imaginari propi, cadascú, de veure quins valors té la laïcitat, per exemple, per dir-ne la confessionalitat. Justícia, solidaritat, fraternitat, són valors religiosos. Ninguna de les religions, i a qui em digui el contrari, que pot dir la religió tal no parla de la solidaritat, ningú. Llavors, per què hem de negar i insistir en negar que els valors confessionals o laics són els valors humanitaris? No. Hem de ser una mica més coherents i almenys més justos amb nosaltres mateixos per dir que els valors que tenim en les nostres societats són valors al cap i a la fi religiosos, perquè emanen d'una tradició religiosa i que, clar, nosaltres els hem donat aquest tic
més modern, que és el tip més aconfessional o laic en alguns altres casos. Això ha fet que la gent, amb aquest esforç de separació, amb aquest esforç d'oblit, amb aquest esforç, ha caigut en el fonamentalisme laicista, en el qual s'intenta rebutjar tot el que es tingui relació amb la religió. Mentrestant, l'educació, jo crec, és la base del futur, és la preparació d'un futur i hauria de ser un coneixement, per què no, de totes les altres religions humanistes que al cap i a la fi, des del budisme, des de l'islam, des del judaïsme, sempre han tingut aquests valors que són molt presents i que han servit i que han sigut el guia i la via per la qual l'ésser humà ha fet, sense oblidar que la religió ha tingut els seus moments nefastos, com tot, no? Com el capitalisme, com el marxisme, com altres, i llavors totes han tingut un moment nefast històricament parlant, però jo crec que hem d'assistir a intentar fer una pausa i dir, a veure, on estem, per què no educar la gent, els nens almenys en aquest cas, en la cultura religiosa. Jo crec que, una petita cosa, jo crec que des d'educació, el professorat s'ha vist amb el gran repte, la gran responsabilitat d'ensenyar religió sense fer proselitisme. I diria que això deu fer por, no? Enfrontar-se en una aula i haver d'explicar les religions i equilibrar la balança, no? Això deu fer por, no fer el proselitisme, no caure en aquest error. Llavors ja ni es planteja i s'ha deixat l'educació en religió en l'àmbit privat, el que dèiem, no? Però clar, què passa? Que si una família és catòlica, el nano aprendrà el ritual catòlic, i si una família és musulmana, aprendrà el musulmà. El problema, jo crec, és que en un país com Catalunya, on hi ha tanta diversitat religiosa, no coneguem tots la de tots. Ja que té aquesta presència, ja que tenim tants temples, oratoris, centres de culte de diferents confessions, per què no apropar-nos més a la realitat religiosa del nostre veí, i del nostre amic i del nostre col·lega? Aquest és el problema, i encara ara no veig que hi hagi un encaix a l'educació del país, és a dir, a les escoles, als instituts, a les universitats. Jo soc professora de la universitat que és cristiana, que és la Blanquerna, i jo tinc alumnes de 20-21 anys, els agafo a tercer de periodisme, clar, no tenen cultura religiosa, per tant, depèn de quin referent els expliques, i mira que jo faig reporterisme televisiu, si fes història de l'art ja seria la debacle, perquè és que no saben què és una pietat, no saben. Llavors, els pots portar a la Basílica de Sant Pere del Vaticà, entren i a mà dreta hi ha la Pietà de Michelangelo i no saben el simbolisme d'aquelles... Veuen una escultura de marbre, no? I això no pot ser. Llavors aquest background que ara tots pequem, insisteixo que jo també, però hi ha gent que molt més, doncs és perquè no s'ha tractat bé a les escoles, als instituts, s'arriba a la universitat i ningú no sabem, o sabem molt poca cosa de les religions, en plural. Volia fer un comentari al que deies, però ara em vull tornar al que dius tu. Però això faig a nivell informatiu. Els primers que han començat a fer realment una assignatura, diguem-ne, una cosa semblant de cultura religiosa, hi ha dos àmbits. Un, les escoles religioses tipus Escolapis o Badruna, sobretot les que estan, per exemple, les Badrunes que hi ha al barri del Raval, on tot l'alumnat que tenen, tu que els coneixes amb veïns teus, tot l'alumnat que tenen és bàsicament gent d'altres tradicions i cultures, de famílies. Els nens són d'aquí, però les famílies viuen altres tradicions. Aquests i altres escoles es van trobar amb una realitat on, clar, si deies o fer religió catòlica o no fer res, clar, es muntaven i van veure això, i aquests tenen un programa com a escola concertada i com a escola religiosa on es tracta el fer religiós a classe. O sigui, han sacrificat la convencionalitat per fer això. I l'altra cosa que està passant és que els únics espais on es presenten el fet religiós de presentar altres religions que no la catòlica, el que està passant avui és que en els centres públics normalment és només a la classe de religió catòlica. És a dir, la classe de religió catòlica